El comerç de Canovelles ha tornat a sortir al carrer aquest cap de setmana per promocionar-se aprofitant les dates nadalenques. El carrer Indústria s'ha omplert d'activitats amb la col·laboració de diverses entitats del municipi, com la Colla Bastonera, que ha fet un taller de bastons, i els Pastorets, que han muntat aquest particular fotocol. L'associació de comerciants sempre intentem també integrar-nos molt en el teixit associatiu de Canovelles i aleshores doncs, sempre busquem la participació i la col·laboració i la sinergia amb altres entitats. En aquest cas tenim els Pastorets de Canovelles i també tenim les Bastoneres, que estan fent un taller de manualitats i també faran un ball de bastons. Pocs metres més enllà, la Colla de Diables de Canovelles ha aprofitat aquest dissabte per celebrar el ja tradicional cagatió. Desenes de nens i nenes han pujat dalt d'aquest escenari per fer-lo cagar. Després de l'esforç, aquesta xocolata calenta amb melindros ha ajudat a petits i grans a recuperar forces. El que estem fent aquí és el tió de Nadal dintre de les activitats que es fan a Canovelles per Nadal. Fem la cagada del tió, dintre de la colla hem fet xocolates i melindros per totes les famílies i donem el xocolat als melindros i fem que els nens caguin el tió. Aquest cap de setmana les activitats de comerç actiu continuen al carrer Riera de 12:15 a 1:15 del matí.